A l'últim ple ordinari de l'Ajuntament de Cunit, celebrat el dia 22 de setembre, vam aprovar el punt que jo diria que és un dels més importants, si no el més important d'aquesta legislatura, que és l'inici de la licitació del nou servei de neteja viària i recollida de residus de l'Ajuntament. El contracte que tenim ara en vigor s'acaba el desembre d'aquest any. És un contracte que fa 20 anys que es va signar, que té moltes mancances perquè Cunit ha canviat molt en els últims 20 anys i des de que tenim la data en vermell del 30 de desembre del 2022 que ens vam posar a treballar en l'1 de gener del 2023. En el tema de la neteja viària estava clar, o sigui, el que havíem de fer era renovar tota la maquinària que està molt envellida i moltes vegades està més temps al taller que funcionant i augmentar el que és la freqüència de neteja. El que és el municipi ha canviat molt en 20 anys, ara hi ha zones comercials noves que necessiten una atenció diferenciada que en aquest moment no hi és i llavors s'havia de redistribuir una mica el que era la sistemàtica de neteja. En quant a la recollida de residus, treballarem dues premisses. Una és equiparable a la de la neteja viària, que és augmentar la freqüència de recollida i renovar tot el que és el material i la maquinària que es fa servir per la recollida, que també està molt envellida. I l'altra premissa era augmentar el reciclatge, augmentar la separació de residus per reciclar més. Per aquest punt ens vam reunir amb l'Agència Catalana de Residus, que ens va posar sobre la taula dos sistemes possibles. Un era el contenidor tancat o contenidor intel·ligent, que necessites una targeta per poder obrir la tapa, i l'altre era la recollida porta a porta. Els dos sistemes els vam exposar a la ciutadania, perquè també volíem conèixer què n'opinaven, què preferien, si un sistema, si l'altre. També recollir una mica la dinàmica de la gent a l'hora de tirar la brossa, se'ls va preguntar cada quan tiraven els envasos, cada quan tiraven el rebuig, per tenir conèixer una mica també com era el sistema de producció de residus de cada veí. I després el que vam fer va ser integrar el que eren les recomanacions de l'Agència Catalana de Residus, el que havíem recollit del procés de participació ciutadana, amb els tècnics municipals i una empresa especialitzada en gestió de residus que vam contractar perquè ens fes una diagnosi del municipi. Ens va fer, va mirar el tipus d'edificació que hi havia a cada zona, com eren els carrers, va fer tota una mica d'estudi, va tenir en compte també la població flotant que tenim en el poble, per dimensionar una mica el servei. Llavors es va integrar tot, el que diu l'Agència Catalana de Residus, el que van dir els veïns i el que diu l'empresa especialitzada, i vam fer un plec que vam aprovar en l'últim ple per licitar un servei mixte. En el tema de la recollida de residus hi haurà una zona del municipi que anirà en porta a porta, bàsicament és tota la zona on hi ha vivendes unifamiliars, i després hi ha una zona que va amb contenidor tancat o intel·ligent, que és aquella zona on hi ha més vivendes en vertical, on hi ha més edificis, i sobretot és aquella zona també on la població és més flotant, hi ha menys gent vivint tot l'any, perquè al final tu el porta a porta i has de passar cada dia, hi hagi gent o no hi hagi gent. Llavors, per les zones on no hi viu gent tot l'any és més factible el tema del contenidor intel·ligent. Després hi ha una excepció, que és les tres urbanitzacions de muntanya, que són vivendes unifamiliars, on també anirà contenidor tancat amb targeta, perquè en el procés de participació ciutadana que es va realitzar, en aquella zona van ser molt actius en la participació i van triar contenidor tancat i s'ha respectat la seva preferència, llavors es deixarà. El contracte es fa per 4 anys, és un contracte que no es fa gaire llarg, perquè des d'aquest equip de govern es va decidir que tota aquella inversió que poguéssim fer directament des de l'Ajuntament no la carregaríem a dins del contracte. Llavors, així podré treure un contracte només del que és la recollida i la neteja, sense que hagis de pagar un préstec d'una maquinària que compra l'empresa. Llavors, des que vam tenir clar que faríem això, ja vam començar a fer aquestes compres. Ja tenim 3 escombradores noves que ja estan funcionant a la via pública. Tenim els camions en licitació, que estan ara mateix en procés de licitació, i tenim també el que és tot el tema dels contenidors també ja preparat per licitar. En aquest contracte, tot el que són els camionets més petits que es van servir pel porta a porta sí que s'hi van incloure,
però es va posar una clàusula que l'Ajuntament podria liquidar aquesta inversió sense que pagar cap tipus d'interès a l'empresa concessionària que guanyi el concurs. No? Això ens permetia fer un contracte curt de 4 anys, perquè si entenem que és un canvi de sistema, el sistema s'haurà d'anar polint, llavors fer un contracte molt llarg per després haver de fer modificacions tedioses, el millor és fer un contracte curt i si s'han d'anar corregint coses, poder anar traient contractes nous quan toqui. No? Hi ha un canvi de sistema, això s'ha d'explicar molt bé a la ciutadania, ja estem preparant una campanya informativa que començarà en breu perquè la gent conegui com haurà de tirar la brossa en funció d'on visquin, del municipi, començar a donar detalls i quins dies es recolliran, perquè tot això ja està detallat, i després la implementació del sistema no és d'un dia per l'altre, sinó que s'anirà fent per zones, o sigui, primer començarem una urbanització, quan aquella urbanització estigui ben implantada anirem a la següent, i tot això es farà de la mà d'uns agents educadors o ambientals que estaran contínuament a la zona on s'estigui implementant el servei, explicant-li a la gent com ho ha de fer i corregint-li tot allò que no facin correctament. No? És un tema que la ciutadania haurà de posar de la seva part, perquè al final està clar que hem de reciclar sí o sí, això ja no és una opció, és una obligació, perquè ens estan penalitzant molt amb tot allò que va a l'abocador, cada cop paguem més diners d'abocador i al final són els diners de tots els que estem tirant a la brossa literalment.